Mireu com he acabat, Com està la cultura? Teatres buits, doncs al final estic aquí de muntador amb els de Bechel, m'han fitxat i em dedico a muntar plaques solars. Si voleu que us vinguin a casa a muntar plaques, nosaltres les hem instal·lat. Ara les posarem en marxa al corral de les cabres d'en Peyu, per fer formatge. A la que surti el sol podrem començar a fer formatge, que serà en breu ja. Si voleu plaques a casa, que no és el futur, està passat de moda ja, dir és el futur, és el present, però estan aquí les plaques. Vull dir que instal·leu-les i deixeu de pagar calés aquells tan grossos que se'n van i no els veus mai. L'electricitat, vosaltres, home! Bueno, ja està, estic acabant de collar això. Això, pels que no hi enteneu res, l'energia solar ve de dalt, baixa per aquest tubo, ve per aquí i transforma de contínua a alterna. És un transformador clàssic, però més gros. I veus, ja està tot explicat. Aquí posa top, això és que és top. Vull dir que és el millor transformador que hi ha al mercat, és aquest, l'SMA. I d'aquí això va parar a l'enxufe. Quan enxufes, no hi entenc res jo tampoc, però bueno, és una part de la instal·lació fotovoltaica. Si us interessa, en vez de parlar amb mi, parleu amb aquests, els de Bechel, que en saben més. Vaig a fer veure que acabo d'arreglar-ho. Bueno, aquí hi ha tot el tinglado de l'energia fotovoltaica. Us explico ràpidament pels que no hi enteneu. Aquí arriba l'energia i això són uns aparatos que converteixen la fotovoltaica en gas butano. Veus, aquí hi ha el tubo del butano i tot això el que fa és fer anar una estufa que tenim a dalt per estar calents. Ja està. No sé què és. Això són uns inversors que gestionen... Truqueu a Bechel i us ho explicaran. Però això són unes bateries molt ben parides que ens permetran alimentar tot el corral i la formatgeria de les cabres i no haver de dependre de les elèctriques grosses. Ens farem la nostra pròpia energia. Bueno, nostra, és del sol, però el sol, de qui és el sol? El sol és de tots fins que es digui el contrari. Ja van intentar-ho, però de moment és de tots.